El jove pilot sabadellenc Pepe Martí imposa la seva llei sobre l'asfalt de Montmeló. Amb només 17 anys, diumenge va signar la primera victòria en carrera llarga de Fórmula 3 i ho va fer amb el suport dels aficionats. Aquest triomf és el tercer de la temporada després de guanyar les curses a l'esprint a Bahrein i a Mónaco la setmana passada. Aquesta carrera de somni al circuit de Barcelona a Catalunya l'ha alçat a la segona posició de la classificació, on competeix per sota del brasiler Gabriel Bortoleto. El cap de setmana va començar de cara pel pilot de Campos Racing perquè divendres va aconseguir la primera pole position a Fórmula 3 de la seva trajectòria. En la seva segona temporada competint a la categoria de bronze i la tercera conduint un monoplaça.